Avui parlarem d'alimentació, de salut i de moltes altres coses en aquest petit racó de món que de seguida us explicarem què és i on som, amb l'actriu Nora Navas, que acaba de sortir d'un nou èxit lorquià i ella això la farà doblement contenta perquè li agrada molt Lorca, després d'estar amb l'Oriol Brogi, la Clara Segura i un fotimer més d'actors que coneixeu molt bé fent Bodes de Sangre a la Biblioteca Nacional de Catalunya, com us dic, amb un èxit de crítica i públic brutal perquè des del primer dia van posar el sold out i no hi havia entrades per poder-los veure, però els podrem seguir veient de gira i en algun altre moment al llarg d'aquesta temporada 2018 com per estar-hi atents. Nora, què tal? Hola. Estàs en el moment aquell que acabes un projecte i en començaran altres, perquè Déu-n'hi-do. Clar, quan engegues un projecte vam començar a assajar a l'abril. Llavors, amb l'estrena, que va ser, com dius, un èxit, de seguida es van exhaurir les entrades. Llavors, com molta gent es va quedar amb ganes de veure, ho hem allargat una miqueta al setembre. I ara ja dimecres ja acabem, però clar, ens ho demanen molt. Diuen a la Perla que estan tot el dia rebent trucades de però tornareu, però la música s'ha fet, però tenim un CD... O sigui que hi ha molta demanda i jo soc partidària quan algú funciona no deixar-lo morir, no? És com, no sé, has creat una criatura que ha començat a caminar, t'ha costat molt i si funciona i la gent ho vol veure, doncs... Amb Rosita va passar el mateix? És a dir, és Lorca que genera això? Perquè en tots els projectes que estàs de Lorca... No, jo crec que no. Doña Rosita va funcionar molt bé i per mi era un espectacle preciós, molt més estilitzat, molt lorquià amb el Joan Oller. Però aquí a Bodes de Sangre, a la biblioteca té alguna cosa màgic. És un espai que la gent... No sé, la gent ho viu molt, no sé, és com que ens transforma segons l'espectacle que fas, no? Si fas, jo vaig fer Dansa d'agost l'any passat i era a Irlanda, o sigui, la gent es situava a Irlanda. I aquest té alguna cosa que tens al públic, als actors molt a prop, està la Trova Confund directe, que ha fet la música especial per l'obra. És un Lorca molt descomplexat, amb ranxeres, amb música catalana, amb un cavall. Llavors hi ha molts elements que fa que la gent s'hagi enganxat molt. Els lorquians i els no lorquians. I anirà de gira? Sí, comencem gira al març, per aquí, per Catalunya, la gira tal, i ha passat una cosa, un fenomen que a mi m'entusiasma i no sol passar, que s'ha internacionalitzat la gira. O sigui, va venir el programador de Sevilla i va dir pensa que jo estoy de Lorca hasta los cojones y esto es lo mejor. O sigui, primer anirem més a alguns llocs d'Espanya, però després ens ha sortit per França també, Bogotà. Sí que estem molt contents. I això ho podràs combinar amb el cine espanyol? Perquè de tant en tant la Nora Navas la el meu repre m'ho diu molt, diu para ja, perquè clar, el teatre t'absorbeix molt, el teatre t'agafa molt de temps. Però jo soc molt poc ambiciosa, o sigui, ara estic amb això, aquí i ara, no? No puc dir, és que deixaré això perquè si surt allò... No, però tens algun projecte de pel·li, no? De pel·li sí, aquesta tardor tinc cosetes de pel·li. Començaré una pel·li amb la Gràcia Querejeta, que em trobo amb ella i amb la Maribel Verdú per la segona vegada, que es diu Una ola de crímenes, que rodem a Bilbao, i després faig una sèrie amb el Mariano Barroso, que ha vingut a veure Bodes de Sangre i l'ha entusiasmat, i estem amb l'Acadèmia de Cine molt vinculats ara, i comença a rodar una sèrie aquí per Movistar a Barcelona. Això ho quadres abans de la gira de març de Bodes de Sangre. Això ho anem quadrant. I entremig, nosaltres com a espectadors, un dia estarem asseguts al sofà i s'estrenarà per fi la Catedral del Mar, la gran aposta d'Antena 3 d'aquesta temporada i de Diagonal TV, de l'Ildefonso Falcones, que... Sí, que es va estrenar al Festival de Vitòria, que no vaig poder anar perquè estàvem en funcions, però diuen que, crítics de cine i tal, que va ser un èxit. Que m'agrada molt, que hi ha molta expectativa, no? També hi ha una producció molt alta, molts figurants. Quan estàvem rodant aquí a la catedral, al barri gòtic i tal, o sigui, els estrangers no s'ho podien creure, perquè eren riades de gent de l'edat mitja, figurants i tal, que a mi em va venir un japonès i em va dir tu por lo menos eres Isabel, i digo, no soy otra, però bueno, de la època. I s'estrenarà, no ho sé exactament, però aquesta tardor. I Formentera Lady, del Pau Durà, que es posa, no sé si per primera vegada al darrere de les càmeres dirigint una pel·li. Sí, pel·li sí, ha fet diversos curtmetratges, però aquesta és la primera pel·li amb el Pepe Sacristán, que faig de la seva filla. I sí que és una història d'aquest home solitari que de cop que és el que és la història realment del Pepe Sacristán, que és un hippie que es va quedar allà a Formentera i no es va moure, i era un músic a l'època que anaven els King Crimson i tots els hippies, tota la música, i que ha sigut super desapegat amb la seva família i amb la seva dona i la seva filla,
i jo li porto el net, perquè tinc un problema, que no podré dir, perquè si no ja diem, i li porto el net i li dic que s'ha de quedar un temps amb ell. I clar, ell que no s'ha fet càrrec de la seva filla, ni de la seva família, ni de ningú, doncs té un nen allà en la seva moguda hippie. Jo crec que estarà molt bé, i el Pau és un gran director, molt bona persona, i amb molta visió per la càmera. A tu t'ha picat mai el coquet de dirigir? No, teatre sí. Teatre, quan vaig viure a Buenos Aires vaig dirigir alguna cosa i quan vaig tornar tenia 2 textos que vaig escriure. Però no, com no m'ha parat de sortir, mira, he tingut sort d'actriu com convocada i m'agraden molt també unes altres coses que no tenen res a veure amb aquest món, no et dona temps tampoc de tot. I aquesta és la vessant professional. Per mi la Nora Navas, sense que ella ho sapigués, és des de fa un temps la veïna mare que s'involucra molt amb temes del poble, entre cometes, on vivim i on som avui. Això és Collserola, és el Parc de Collserola, el Parc Natural de Collserola, però som a Vallvidrera, al Centre Cívic de Vallvidrera, que és on tu vius des de fa 10 anys. Sí. I on aquí fas aquest paper de mare, i que jo a vegades penso, ens passa molt amb els actors, que els veus i dius, ostres, però si està rodant tot això, com pot ser que cada matí la vegi agafant amb la bicicleta plegable, portant a la seva filla a l'escola i fent el saltimbanqui com fem les altres, però clar, penses que si potser estava rodant a no sé on. Sí, doncs mira, te't vas fent, però veiem la cara bé, no? Però com moltes professions, no? També tenim la sort els actors, quan estem treballant sí que ens hem d'organitzar molt, perquè igual tens un rodatge, llavors has de tenir familiars que estiguin molt involucrats, com molta... O si no jo vaig tenir una noia d'aquí a Vallvidrera que va ser que la Luara, la meva filla, és la seva nanny, no? O sigui que me la va portar quan vaig estar rodant a Lituània, van venir les dues, i per ella va ser com un viatge, avui m'ho deia, jo vaig anar amb Vueling a Lituània, i Lituània per ella és... Però després tenim moltes èpoques que, entre projecte i projecte, que podem estar molt, no? També. Llavors m'agrada molt involucrar-me amb l'escola, amb el centre cívic, ara on estem avui, que fan moltíssimes activitats, amb la festa major, tenim la sort d'estar aquí i tenir tant de verd, que és el pulmó de Barcelona, surts, la deixes al col·le i ja te'n vas a caminar, a tocar els arbres i a viure una mica fora de la ciutat. Hem arribat també a tu, Nora, perquè algun ocellet ens ha dit que cuides bastant la teva alimentació, que és on jo també volia arribar. Com va començar tot? Hi ha algun detonant i un motiu que decideixis cuidar-te? Jo crec que ja vinc d'una família, perquè jo me'n recordo que quan a casa sempre havia com amanideta i no sé què, era un plat combinat. I tinc aquest record que anava a casa d'amics i jo tornava i deia, tenen 2 plats, els hi posen 2 plats, macarrons i pollastre. Sense l'amanida, no? Sense l'amanida, i tot era com... I sempre a casa meva la meva mare feia molts tartars, ja feia una alimentació molt cuidada, molt fresca, no? Però bueno, res a veure amb el que després em vaig ficar jo. Llavors jo tenia una amiga al col·le, que és la primera que va dir llet d'arròs, que vaig pensar, que rara que és, no sé que rara. Al col·le? Al col·le, clar, al col·le, que igual tenia jo 14 o 15 anys. O sigui, va ser una primera que va ser la que em va portar aquest metge macrobiòtic, Jorge Pérez Calvo, que ella ja feia anys, la seva mare i tal. I jo va ser arrel de tenir la Luara, que va ser una cesària, i llavors vaig anar. Llavors em va dir, bueno, necessites un xute energètic total, canviaré l'alimentació, i em va fer un canvi que vaig estar com 6 mesos. I el vas fer per voluntat, sense trobar-te malament, prèviament? No em trobava malament, però vaig pensar, ostres, una cosa, sempre he estat molt vinculada, fa com 12 anys que faig ioga, o sigui, sempre he tingut un punt com una mica de que hi ha més cosa de la que tangible, no? O sigui, com que hi ha més, i llavors tot el que és fora de lo quotidià sempre m'ha agradat com buscar-ho. Llavors era, aquest metge és no sé què, aquest metge és un metge tradicional xina, ai, doncs anem a veure què passa, no? Sempre m'ha agradat. Estàs oberta, doncs, a la medicina integrativa o complementària? Sí, totalment. Crec molt en això. O sigui, crec menys en les pastilles i amb la solució pel problema puntual, sinó que hem de buscar molt més en què ha provocat això, no? Llavors aquest metge em va donar l'entrada a la dieta macrobiòtica. Vas deixar la carn, per tant? Vaig deixar la carn, ja mai més. Sense cap problema? Sense cap problema. Menjo de tant en tant pernil bo, em va dir. Si algun dia tens un d'això, jamón bueno, de salat, no? I no ho has trobat a faltar? No, la carn gens. Gens.
De fet, a la meva filla li compro, de tant en tant, un bon filet, biològic, no sé què i tal, perquè crec que ella ja decidirà quan hagi de decidir. Jo la vaig introduint una mica, però serà decisió seva, i no vull que li falti tampoc res per si està creixent o així. Però jo no l'he trobat a faltar, ni energèticament ni res. Prenc peix i molt cereal, em vaig introduir al món de les algues també, que m'agraden i m'agraden cuidar-les. Sí? I ho mantens, sí. Perquè a vegades fa més mandra i passes èpoques que dius fa molt que no menjo algues. Clar, passes èpoques, i a l'estiu de repent tota l'alimentació macrobiòtica dius et ve més de gust un gazpacho que algú calent i algú molt fet, no? Això és el que costa més de la macrobiòtica, no? O a vegades quan et diuen fruita, hosti, si ets molt fruiter. Clar, si ets molt fruiter, però jo tampoc soc molt estricta, o sigui, jo crec que tot s'ha de ser amb lògica, o sigui, si et ve de gust menjar-te un pomelo, te'l prens, voldràs dir que el teu cos te'l demana, no? Però jo la fruita tampoc mai m'ha agradat gaire, llavors ho he tingut més fàcil. I la resta de sucre, el processat, sí que el vas eliminar? Sí, totalment. Ja no em prenia cafè, no he pres mai, tampoc em va costar perquè no he pres mai, llavors infusions en faig moltes i de molts tipus i tal, i sense sucre. I la teva filla també, i ho porta bé? Sí, avui ha esmorzat un roibos. Clar, la gent es queda com des de petita, roibos, dic, bueno. I què menja sòlid per esmorzar? Ella, sí, una torrada, amb una mica de formatge fresc, o si no, sí que li poso una mica de pernilet o així, i de tant en tant, si vol fotre una gofra, que se la mengi, o un croissant, que se'l mengi, no? Ets de les de visc les excepcions, eh? Sí, totalment, jo crec que sí, jo crec que les coses quan més prohibides estan, més de gust et venen. Llavors jo crec que s'ha de compensar i, escolta, res és miraculós, o sigui, no hem de pensar que res del que prenem ens salvarà de res, o sigui, simplement que tu et senti bé. I si tu estàs desitjant un dia fotre't un croissant o un xocolata calenta amb un suís, doncs te'l prens perquè et sentarà bé, no? Tota la teva cistella és eco? O bona part? Sí, pràcticament sí. I trobes amb facilitat? Sí. I compres amb facilitat? Sí, vaig molt, com vaig bastant, tinc els cosins que viuen a l'Empordà, vaig molt allà, llavors faig molt cistella allà i la porto. Vaig estar vinculada a una gent de Berga, que em portaven la cistella i tal, però amb la meva vida, que marxo i vinc i vaig i tal, de sobte tenia 3 cols. I dius, a veure, ara què m'invento jo amb la col? Llavors ja he anat trobant llocs a Barcelona que tenen la fruita que vull i tal. Ara estic molt amb sucs de verdures. O sigui, ets dels sucs verds. Deu ser del Xevi Verdaguer, perquè em van presentar el Xevi, el vaig conèixer i tal, i llavors em va introduir en una altra cosa. Llavors vaig fent, igual que la meva professió, jo no sóc de cap escola, ni de l'Institut del Teatre, ni de la Nancy Tuñón, ni de Buenos Aires. O sigui, tinc la sensació que el meu mètode... Fots el que et dona la gana. Foto el que em dona la gana. No, agafo el que m'agrada. Exacte, m'agrada d'això aquí, una mica d'això xino, una mica de meditació budista, una mica de no sé què i una mica de no sé què. I ala, tira, que te vas. Sí, que el Xavi et va dir sucs verds. I què més et va dir? Ous sí? Ous sí, perquè no em prenia. Perquè el Xavi si pot, 2 ous al dia. Clar, em va dir allò del... Jo em pensava que... Una vegada em van fer allò de la intolerància i em va sortir que jo, res, de gluten perfecte. O sigui que una mica la llet, però jo com mai havia pres... No has pres mai llet? Mai. Que la lactosa no, i dic, bueno, igual, perquè mai hem pres, doncs devia ser per això, no? És que quan fas això dius, és que no he pres mai ni de petita, perquè no tal. Però ell em va dir, però gluten, quan menys prenguis millor. Però a mi no em senta malament, I menges algun pa especial? Jo sóc superfan del sègol. O sigui, m'encanta. A mi el pa que sigui molt dens. Hi ha un forn a Vallvidrera que el fa de sègol, rodó, boníssim. Sí, molt dens. I és l'únic ecològic que té més. M'agrada molt, no sé com podem dir, el Fortino de Gràcia. I tant, de Travessera. De tota la vida de Travessera, m'encanta. El sègol o el boix també d'allà, al costat, quan vaig a la Perla sempre passo. Soc molt panarra jo. Molt bé. I a casa cuines per als altres i ets cuinetes, que diuen si no s'entra a la cuina i no hi ha esperança de no menjar processats, perquè és molt complicat. Clar, jo estem la meva filla i jo, no? Després quan ens ajuntem amb el meu company, ell té 2 fills, llavors hem de fer una mica, perquè el meu company i jo sí que ho som molt, el seitan, però jo me'n recordo la frase de la meva filla que em va dir menos seitan i más carnecita. Llavors sí que hi ha dies que i hi ha dies que em faig el meu i a ella li faig allò. Ahir ella va sopar un ou fregit perquè li venia de gust, amb una mica de seitan i una mica de taboler. Bueno, l'ou fregit, no? I jo només... Llavors, bueno, es va adaptant. Tampoc si fos una família de molta gent, tindria que tirar pel dret i fer a tothom igual, no?
però bueno, ens ho podem combinar. Ara que cada cop coneixem més gent de la faràndula que es cuida, en el vostre món, els càterings sé que tenen un tema pendent, en els rodatges, perquè em sembla que no hi ha ser tant, però amb els companys de professió notes que cada cop hi ha menys escepticisme amb gent que es cuida i que té una altra manera de veure les coses? Sí, jo sempre sóc la... Continua sent la rara? Sí, perquè clar, jo... Això a la Sílvia Abril també li deu passar i a la Nina i a la Brona. Sí, a la Sílvia Abril total. Però de sobte, per exemple, jo he portat ara, però ja he introduït el Joan Garriga, de la Trova Kung Fu, el Pianto, que és una cosa, que és un concentrat vegetal que a mi em dona una canya total, que em manté així, que és el Pianto, és un concentrat Pianto extra i tal, que porta all, ceba, perifollo, remolatxa, herbes i tal, i és... Però és una pastilla? No, és com un... Suc, com suc d'aloe vera. Com si fes un caldo concentrat. I jo faig allò, quan tinc funcions, ho faig 4 vegades al dia. Llavors ja el tenim a la perla, ja. I ara ja en prenem el Joan Garriga i el Pau Roca. O sigui que molt rarita, però ja... No, és que sempre... I què més? Què més has colat? He colat també el mochi, però no el mochi del japonès, aquest dolç. El mochi, que és arròs simplement prensat, integral. Aquell que va embolicat amb alga, a vegades. No, és unes plaques, que és un arròs, llavors tu el poses a la paella amb una mica d'oli de sèsam i s'infla. Però això ho compres fet? No sé què és, doncs. Doncs això, l'Albèrit s'ho venen, són unes plaques, diu mochi, que és el mochi sense processar, és arròs prensat integral. Llavors s'infla, jo el poso tamari abans d'anar a la funció. Poso tamari i me'l prenc. I la Luara es posa sirope, però diu tamari, soja amb això. I és raro, és raret, I a l'Ivan Benet ja l'he introduït. Van al japo i suquen amb la soja que se'ls entra a l'olla. Però clar, jo ho veu raro, perquè és una cosa que s'infla a la paella, llavors amb sirop és molt bo, però amb soja és més estrany. Però això a l'Ivan Benet ja l'he introduït. La Clara i jo, quan fem doble funció, fem sopa de miso, perquè ens dona també tot salat, tot el que sigui salat. Per exemple, quan me'n vaig anar a Lituània, vaig tenir un rodatge, i el Jorge Pérez Calvo em va dir porta moltes anxoves. Clar, portava la maleta plena d'anxoves. Pensava, a Lituània no tindria res. Però per l'energia? Pel fred. Vam estar rodant a -16 graus i l'anxova, tot el trigo sarraceno, tot de coses pel fred. Però allà hi havia trigo sarraceno a tope. Però vaig pensar, hòstia, ja no tindré res de totes aquestes coses. I em vaig portar el Green Magma, que és polvo de cebada, el Pianto, no sé què, portava una maleta que feia... I després vaig trobar quantitat de botigues, secos i... O sigui, el teu rebost encara avui és així d'original? La meva nevera és molt rareta, sí. O sigui, tot és rebost. Obres la nevera i no entens gaire el que hi ha. Això a vegades passa, Xucrut, gent que em diu, escolta, tens la nevera que cau, que està d'una tristor, que has d'anar a comprar i que fot 15 dies. Dic, no, és que... És que amb això ho barrejo amb això i faig... Bueno, és que clar, el fresc és molt més limitat, clar, no trobaran prestatgeries de iogurts, petits ulls i natilles, perquè si no se'n menja d'això, el que era tenir un bon rebost. Clar. I no tens congelador. Jo no tinc congelador. Ni congelador ni microones. Clar, ve el meu pare, bueno, ve el microones. No tinc microones. I no tinc congelador, o sigui, igual hauria de tenir per algunes coses, perquè l'altre dia van venir uns amics amb un gelat per dinar i vaig tenir que anar a casa del meu germà, que viu a baix, a posar-lo. O sigui, ni el pa el congeles? No, el compro així, pràcticament diari, sí. I amb tot això fas bastant d'esport, fas dansa, fas ioga... Faig dansa, faig ioga i faig bici, per aquí, faig bici de carretera. O sigui, que fas esport, que hi ha un punt que és més meditatiu i l'altre fas fer càrdio. Sí. He fet dansa, jo vaig començar als 4 anys a ballar, llavors jo també crec que hi anava com per ballarina, després vaig veure que ni de tipus ni de cap, o sigui que sóc més xerraire i que em ve de gust xerrar. I ja em vaig ficar cap a la interpretació, però clar, hi ha alguna de la dansa que per mi és vital, o sigui, vaig estar a Ària, vaig estar a molts llocs, i ara he trobat un professor argentí que m'agrada molt i faig dansa pràcticament 2 o 3 dies a la setmana. I després meditar, sí. Ara quan la gent et deu estar veient deu pensar pa negre, com em va agradar, és que clar que va guanyar premis. I abans quan parlàvem del pa, em menja pa negre, la Nora Navas? Sí, pa negre i com deia la pel·li, sucre roig, perquè era de remolatxa, no? Però pa negre sí que quasi sempre és... A vegades hi ha un tipus d'espelta que és més blanc o així. Però que no et compraries el pa blanc de blat, de baguet, convencional? No, perquè no em senta bé. O sigui, se'm fa com una bola aquí. I també per mi el pa és algo, o sigui, és luxe per mi. O sigui, és com una primera necessitat. Bueno, això es comença a posar molt de moda als restaurants i gent d'estrella Michelin
el consideren tan luxós que el posen com un plat com a tal i no com un acompanyament perquè el menyspreis o t'atipis i a sobre treguis protagonisme a un altre plat i el posen com un dels plats dels menús degustació o fins i tot el del final. Un pa especial, no? Sí, un pa especial. Jo a vegades vaig a berenar i faig una infusió, un rooibos, un te chai, així, i un tros de pa. Sense res. Sense res. Clar, vaig allò, ara hi ha molts forns superxulos, llavors agafo el pa que no sé què, i aquest porta semilles de no sé què, i em faig la infusió i un tros de pa. I m'encanta. I a part, abans m'has dit, el sèsam en prens, amb taïn o amb oli? Sí, però això s'ha d'anar amb compte perquè hi ha algunes coses també de la macrobiòtica quan... Bueno, l'accés de cereal de per si. Clar, bueno, jo... Jorge, el metge aquest és superprim i realment, si realment només fas això... Ara, a mi una cosa que em costa molt és la cervesa, Aquí tant d'esto, però jo la cervesa, em costa moltíssim. Costa vol dir deixar-la? Deixar-la, o el vi, coses d'aquestes, quan entres en un règim així de cereals, no sé què, i alcohol, res, dic, jo tot, però la cervesa, sí, jo sóc fan. No, un altre et dirà el cafè, no me'l treguis, clar, en canvi tu ja... Jo la cervesa, i per exemple aquí al mercat, la cervesa artesanal, que també és com el pa, un pa i una cervesa, seria el meu dinar. Està clar que el gluten no et senta malament, No, no em senta malament. Perquè clar, em senta de meravella. I el pa, i en el Xavi Verdaguer, si t'hi vas trobar, no va ser perquè tinguessis una gran dolència. No, jo d'estómac... Doncs a tirar milles. Ara faig, per exemple, el kèfir, que no l'havia fet i el faig jo ara. Un gran probiòtic. Ah, el fas a casa? Sí, el faig a casa, que és com tenir un tamagotxi, és molt divertit. Perquè clar, obres la nevera, mira com està, no, encara no sé què, llavors... Ara et falta, amb l'opanarra aquests, la massa mare i fer-te tu... El pa, total. Faig els germinats també, faig germinats i el kèfir. Sí, que... No m'esperava trobar tant del que he trobat. No, sí, ja. Vindré a demanar-te germinats a casa, que a mi em fa mandra. No, i fa anys. Llavors ja són moltes les cosetes com que he introduït ja amb la meva normalitat, però em dono compte a vegades quan m'ajunto, el rodatge que feia a Tenerife amb la Maribel Verdú, la Mariana Álvarez i tal, era la mierdecillas, o sigui, des del punt de vista xulo, no? Però sempre les meves cosetes i els no sé què, i anava a rodar, llavors el taïn, amb un sirope... Clar, jo, per exemple, em costa molt anar a esmorzar fora o a dinar fora, perquè no... Ara ja no, perquè hi ha molts llocs, però un lloc comú no disfruto, sí que és bo, o me voy a una marisqueria i és boníssim, i el marisc m'encanta, però m'agraden les cosetes, no? I el germinat, i una mica de remolatxa ratllada, i que sigui... Molt bé, els nostres lectors a partir d'avui et miraran en el millor dels sentits amb molt més bons ulls. Ah, sí? Sí, amb aquesta parcel·la que hem descobert, sobretot, perquè poques entrevistes trobaran amb la Nora Navas que expliquen amb tota classe de detalls el que ens has explicat avui. I això t'ho agraeixo molt. Gràcies. Moltes gràcies.